Estem avui amb Alberto Puivecino, que és un expert en mobilitat sostenible i que des del juny del 2025, fa poquets dies, és el responsable de mobilitat i infraestructures de Comissions Obreres a nivell de Catalunya, amb una àmplia trajectòria en l'àmbit del transport, sobretot del transport ferroviari, i amb una visió crítica, però sempre constructiva. Puivecino defensa una mobilitat pensada i basada sempre amb les persones, focant en focus una mica les necessitats que tenen les persones i amb una que posi amb èmfasi les persones i l'accessibilitat també de totes elles amb criteris d'equitat i de qualitat en els serveis públics. Parlarem amb Puivecino sobre els reptes de la mobilitat a Lleida aquest 2025 conjunturalment, però també quins són els reptes que hauríem d'entomar com a capital i com a territori en un futur proper. Així doncs, si et sembla bé, Alberto, perfecte. Comencem. El primer que faríem, Lleida com a ciutat de trens, és quin és el paper que hauria de jugar el tren en la mobilitat quotidiana a Catalunya, és a dir, comencem per un tema general, i també a nivell de Lleida. Creus que estem aprofitant tot el potencial que teníem com a país i sobretot a nivell de ciutat de Lleida pel que fa a tota la xarxa ferroviària i la xarxa d'infraestructures ferroviàries? Pues bueno, a nivel de Cataluña, evidentemente, no se están aprovechando. Estamos en una situación de que ha habido una desinversión importantísima sostenida por parte del Estado en lo que sería el transporte de rodalíes, el rodalíes de Cataluña, el transporte convencional. Ha habido 15 años, un ejemplo puede ser el que durante 15 años el único operador europeo que no ha comprado ningún solo tren de cercanías ha sido Renfe. Esto es un hándicap importante, ha producido una degradación del servicio, todo lo que estamos conociendo ahora, ¿no? de ese gran número de incidencias, ¿no? Ahora estamos en una oportunidad de inversión, que se está realizando inversiones importantes en rodalíes, pero se ha de ahondar sobre todo en lo que sería la mejora de los servicios y en esa gestión que tiene que haber desde la proximidad de rodalíes, ¿no? Y en el aspecto del Lleida pues se han producido avances importantes. Nosotros hicimos el estudio de rodalíes de Cataluña y se han consolidado ya 2 líneas, una que sería la de Lleida-Balaguer-La Pobla, está consolidada y tiene ahora mismo ya 440.000 viajeros anuales, y otra que también se ha consolidado, aunque faltaría de poner un tren de los acuerdos que hubo en su día, que sería la de Lleida-Cervera-Tarrasa, que está teniendo una respuesta inmejorable de la ciudadanía. Estamos ahora mismo con 11 circulaciones por sentido y en este aspecto la verdad es que se prevé que si tienen un mínimo de fiabilidad, ahora lo está operando Renfe hasta que lo opere Ferrocarrils de la Generalitat, que posiblemente será en el segundo semestre del 2026, se producirá un volumen de viajeros que puede estar en torno entre los 850.000 y el 1.000.000 de viajeros, y esto es importante, ¿no? Pero luego hay otras 2 líneas en las que no se ha dado ningún avance, que sería la de Lleida-Monzón y la de Lleida-Tarragona. Estamos en unos servicios que son los que teníamos en los años 80 y en eso no se ha producido ninguna mejora. Y en el conjunto tiene que ser lo que es rodalíes de Lleida, esas 4 líneas son vitales, la coordinación de horarios con los trenes de alta velocidad, con las mismas líneas, ¿no? Eso hará que demos un avance importantísimo en cuanto a la movilidad por ferrocarril en Lleida. Amb l'ús del tren. En tot aquest estudi que també vau fer a nivell de trens, parlàveu no només de l'increment de freqüències, sinó de la millora, no? Que les freqüències poguessin adequar-se en què el rodalies pogués arribar, és a dir, que una persona que ve de qualsevol altre municipi pugui després arribar també a l'alta velocitat, no? I que la necessitat de que es connectessin. També es va ficar en valor el tema de l'ATM, no? I que hi hagués una integració tarifària dels diferents transports a nivell que ha de tenir Catalunya. Bueno, Lleida una mica el repte aquest de, quan parlem de rodalies, la gent s'ho mira encara amb una certa escepticitat, no? Pues segurament perquè falten aquestes 2 grans línies que han de ser estratègiques, tant la que va cap a Monzón com la que va cap a Tarragona, però entenem que si també tot va bé han de ser el punt d'inflexió, suposo, a nivell ferroviari de la conectivitat de Lleida amb els seus pobles de l'entorn. Así es, la verdad es que no somos conscientes de la importancia que tiene para un territorio el tener un mapa de movilidad importante. ¿Qué quiere decir? Esto no solo es para las personas usuarias, sino también es un polo de atracción para posibles empresas que se quieran implantar aquí en el territorio, ¿no? Es una de las cosas que más las empresas a la hora de buscar una localización es de las cosas que preguntan, ¿no? Aquí se dio un paso importante, como tú bien apuntabas, sobre la integración tarifaria de toda la provincia. Nosotros presentamos el estudio para la integración tarifaria
en 2022, pero realmente cuando se nos dio la oportunidad de hablarlo con la Consellería de Territori, que fue en 2023, automáticamente la consellera que estaba entonces, que fue Esther Capella, pues se hizo suyo ese proyecto y realmente en 4 meses conseguimos que todos los trenes, que todos los autobuses de toda la provincia estuvieran integrados, y eso solamente ahora mismo hay 2 provincias, una evidentemente es Barcelona y la siguiente ha sido Lleida, con lo cual eso ha supuesto un avance muy importante en personas que antes un billete para bajar a Lleida, para bajar al hospital, les costava 14 euros i ara les ha passat a costar 3. Sí, sí. Per tant, estem parlant d'equitat, d'accessibilitat, no? I evidentment també això fa de palanca perquè puguis fer una opció real de canviar el transport públic. Reptes en mobilitat, i en aquest cas ja baixem de Catalunya-Lleida, sinó la Lleida urbana, és el transport públic. No? Moltes vegades també ens queixem que és un transport públic, especialment autobusos, que parteix d'una concessió, que en aquest cas està a punt de finalitzar, no? Però que no només parlem de la concessió, sinó del tipus de xarxa que té, dels usuaris que té, si està dimensionada, no està dimensionada. M'agradaria saber també quina és la teva opinió sobre l'impacte que hauria de tenir la mobilitat, especialment en transport públic municipal, i també sobre quin sistema, ja m'agradaria demanar-te també l'opinió, no? Quin sistema seria l'idoni per poder gestionar el transport públic municipal. Bueno, ahora, sobre todo en Lleida, tenemos retos importantes, ¿no? Estamos una estación de autobuses que ya debía estar construida en 2014, estamos ahora en 2025, está en construcción. Allí se va a crear lo que sería la zona cero de movilidad de la ciudad. Entonces, eso va a ser es un reto importantísimo que nosotros ya veníamos demandando desde hace muchísimo tiempo. Esa zona cero, esa interoperabilidad entre los autobuses interurbanos y los autobuses urbanos. Eso conllevará esa creación de esa zona cero de movilidad, que hará que debamos reajustar todas las líneas y todos los horarios de los autobuses urbanos de Lleida sobre esa zona cero de movilidad. Entonces eso llevará a un cambio importante, ¿no? Entonces, mientras esa posibilidad no se tenga, también los aparcamientos disuasorios que se tiene que tener gratuitos alrededor de este sistema de movilidad, mientras esto no se tenga, la implantación de la zona de bajas emisiones pues queda un poco en entredicho, es decir, sería muy complicado y en detrimento de la ciudadanía que estuviéramos implantando una zona de bajas emisiones enormemente restrictiva cuando no estamos ofreciendo una alternativa real a la utilización de los servicios públicos, ¿no? Y por tanto, en ese aspecto es muy importante que se tengan en cuenta todos estos aspectos. Y luego otro sería, nosotros estamos abocando evidentemente para esa municipalización de los servicios. En la zona azul ha sido un éxito que se haya municipalizado. Totalmente, y entonces entendemos que ese aspecto se tiene que trasladar. Estamos también en un punto importante de que acaba la concesión de las líneas urbanas y creo que es una de las cosas que se podría poner encima de la mesa y que se llegue a hacer efectiva. Sí, sí, totalment. Vull dir, la zona blava crec que ha estat exemple, no? La por de les persones que eren detractores al seu moment de que una municipalització automàticament portava un increment de costos. S'ha vist que no, que a més hem tingut un estalvi molt important, gairebé 1 milió d'euros en un any, que s'han pogut invertir, perquè clar, vull dir, amb polítiques de mobilitat a nivell de ciutat i que això s'ha ajuntat amb el tema del pàrquing de Sant Joan, que també és un model d'èxit i que hauríem de permetre, és a dir, a Barcelona n'hi ha molts de pàrquings que són de titularitat municipal, a Lleida de moment tenim aquest, no? Però que hauria de servir d'exemple de com gestionar els serveis públics. I amb el tema dels autobusos, bueno, segurament el repte és majúscul, hi ha molts més treballadors, vull dir, estem parlant d'una flota molt més gran, però nosaltres també estem convençuts que una ciutat com Lleida la millor manera de gestionar els recursos públics és a través d'una municipalització perquè et permet molta més flexibilitat. Si la ciutat et creix cap a Copa d'Or o et creix cap a Ciutat Jardí, que és on som avui perquè és el barri convidat d'aquest ideal, tens molta més facilitat d'agafar i crear una línia que amb una concessió, evidentment, cada canvi que facis d'allò que tu vas pactar fa 10 anys és molt complicat, genera uns sobrecostos molt grans i acabes no prenent decisions ficant els ciutadans al davant, sinó, evidentment, els interessos econòmics, que és el que per on se mouen les concessions, perquè si no fossin econòmicament viables, evidentment, ningú les tindria, no? I en aquest sentit també creiem que és una aposta molt clara.
parlàvem de transport públic i parlàvem de la zona de baixes emissions, evidentment és un tema que ve d'Europa i que nosaltres com a Esquerra creiem que les ciutats han d'anar evidentment a tenir menys emissions, perquè això vol dir millorar la salut dels nostres ciutadans, però com se fa, quan se fa i com s'implementa segurament és el repte que tenim les ciutats, no? Perquè ficar sancions en determinats vehicles, els titulars d'aquests determinats vehicles normalment també obeeixen amb un tipus de capacitat econòmica que tenen aquestes persones i, per tant, el debat o la dificultat està en aquesta zona de baixes emissions. Nosaltres a Lleida hem estat molt crítics, bàsicament en com s'ha configurat amb la poca participació ciutadana i, sobretot, perquè entenem que no s'ha donat cap alternativa real per poder deixar el vehicle i fer un ús alternatiu al que és el vehicle privat. I aquí obriríem el meló de les zones blaves i les zones vermelles i les zones verdes, que s'han incrementat en més de 600 des que va començar l'any. Parlaríem també de si hem de tenir accés o no accés a la Seu Vella, que també és un dels grans debats que tenim, i és evident que quan sortirà a la llum aquest ideal ja estarà en funcionament, en ple funcionament, el que és la zona de baixes emissions, la primera fase, on tot el centre històric tindrà les seves càmeres posades i on els vehicles que no estiguin matriculats a Lleida tindran també dificultats per poder-hi accedir, amb algunes excepcions, és evident, però moltes dificultats per poder-hi accedir. En el cas de Lleida, i en aquest cas fent d'allò de dir que com creus que s'hauria d'implementar una zona de baixes emissions o en quins són els terminis o com s'hauria de fer per començar la casa pels fonaments? La casa por los fundamentos principalmente es tener alternativa real. Si no se tiene alternativa real, estamos abocando a la ciudadanía a no tener una movilidad justa y accesible al centro de la ciudad. Por tanto, es básico los aparcamientos disuasorios a coste cero, es básico el incrementar donde tengamos un aparcamiento disuasorio, que tengamos una línea de autobús que funcione correctamente, que tenga esas frecuencias, que haya también una información a los usuarios de cuándo va a llegar el siguiente autobús, cómo lo va a tener, es decir, y eso es básico. Es decir, nosotros el querer forzar situaciones de zonas de bajas emisiones cuando no tenemos una alternativa real puede constituir una catástrofe en cuestión de movilidad para una ciudad de la dimensión de Lleida. Sí, i a més en un moment on també s'estan fent canvis circulatoris, evidentment, perquè s'està peatonalitzant, que és una de les d'això, però sense tampoc saber ben bé ni on se situaran aquestes zones d'aparcament de pàrquings dissuasoris i sobretot connectant aquests futurs pàrquings dissuasoris al que és el centre de la ciutat per poder-ho evitar. Una de les grans reivindicacions de Lleida, encara que afecta un col·lectiu petit, és la bicicleta. Precisament els eixos de bicicleta trobàvem que fa poques setmanes una entitat reivindicava de dir, val, hi ha molts carrils bici, però no estan connectats, no tens manera d'aparcar la bicicleta al carrer en un espai segur, vull dir que d'això. I un dels reptes també de la ciutadania són, evidentment, la bicicleta i els vehicles de mobilitat personal, que també en els últims anys ha hagut un increment molt gran de l'ús, especialment en gent jove, però no només en gent jove. Com entomaríem també tot el repte, més enllà del vehicle privat, totes aquestes altres iniciatives de mobilitat urbana que s'estan duent a terme, i també, si tens opinió, si a Lleida, un bicing, creus que funcionaria, no funcionaria, o com s'hauria d'articular? Bueno, soy ciclista también, ¿no? Es decir, realmente la xarxa de carrils bici pues, actualmente deja bastante que desear, ¿no? Es decir, y no hay nada que inventar, simplemente a veces es copiar ciudades como Gijón, por ejemplo, que tienen determinados los carriles bici, todos conectados, bien señalizados, es decir, ha habido un incremento de usuarios, por ejemplo, en Gijón, de los usuarios de la bicicleta enorme. Es decir, esto aquí le queda mucho todavía de implementar y esa interconexión. El tema bicing, evidentemente, yo creo que puede ser una solución, es decir, también lo hay en ciudades de la dimensión de Lleida, ¿no? Sí que tiene que haber unos aparcamientos de la zona bici que podían situarse en las zonas de mayor movilidad, pues, por ejemplo, en el centro de esta zona cero de movilidad de la estación de Lleida, es decir, y podía ser un elemento todavía
que implementará pues, el uso y que fomentará el uso de la bicicleta en una ciudad como Lleida, ¿no? De la dimensión de Lleida, ¿no? Y los vehículos de movilidad personal pues, también están teniendo un auge importante, lo único que están ahora mismo pues, no pueden acceder a los transportes públicos, es decir, ahora mismo eso de alguna manera se deberá regular y se deberá permitir de alguna manera su acceso, garantizando la seguridad tanto de los autobuses como de los trenes, porque bueno, ahora mismo estamos en una restricción que eso de alguna manera también coarta esa parte de movilidad personal, ese acceso a la ciudad de las dimensiones de Lleida, que parte se hace pues, andando, ¿no? Pero otra parte muy importante, si tuviéramos esta red bien constituida, pues se haría con bicicleta o con vehículos de movilidad personal. Doncs ara sí que aniríem tancant i te deixaré una última pregunta molt oberta perquè puguis tancar-la una mica com volguessis aquesta entrevista, és de dir, ara estem fent el POUM, també estem parlant de la zona de baixes emissions, estem parlant de la mobilitat com a repte. Si haguessis d'imaginar la Lleida del 2030 o la Lleida del 2050, perquè el 30 moltes vegades ja el veiem molt a prop, quins són els principals reptes que et marcaries com a ciutat en matèria de mobilitat? Pues el primer reto sería ver esa zona cero de estación de autobuses, estación de tren, con servicios interurbanos, un crecimiento de los autobuses CAT Express, una implantación de los núcleos de rodalías de Lleida, importante, esos servicios AVA, obligación de servicio público que conectaran, sería pues, el proyecto CATAP que presentamos de conectar, de que Cataluña se ha de crear una red propia de trenes de alta velocidad de obligación de servicio público. Unos autobuses de Lleida municipalizados, con energía sostenible, bien a gas, bien eléctricos, un servicio de bici y una conexión de una red de infraestructuras, ¿no? En este caso para vehículos de bicicleta y vehículos de movilidad personal, un carril bici totalmente conectado, bien señalizado, sin obstáculos y bien regulado, ¿no? Esos serían los parámetros principales. Sobre todo eso también con una información directa a la ciudadanía en cada momento en qué situación se encuentra el autobús, el tren que va a utilizar. Tenim molts reptes per a aquesta Lleida del 2030. Moltíssimes gràcies, Alberto. Moltíssimes gràcies per la teva expertesa i per marcar una mica aquest full de ruta. Pues gracias a vosotros por permitirnos esta oportunidad de poderlo hacer aquí.